Bona tarda i benvinguts a aquest partit aplaçat de la categoria juvenil que enfronta avui el club Futbol Sala Atlètic Tordera contra el club Futbol Sala Sant Lluís de Palafolls. Comencem amb una mica de retard. Veiem l'equip juvenil de l'Atlètic. Amb aquest últim crit de guerra. A punt per començar. El Palafolls que ja està a pista. L'àrbitre que saluda els dos capitans. Pilota inicial que serà pel Palafolls. Jo l'espero al xiulet inicial perquè comenci aquest partit. I ara sí, arranca el joc. És el Palafolls qui mou la pilota endarrere. Obrint a la banda, buscant en profunditat. Lucas a la cobertura, Eric que refusa. Pilota que surt fora de banda. Pilota que mou novament el Palafolls. Canvien de banda. Refús de Lucas que surt per la línia de banda. Juga el Palafolls a pressió de l'Atlètic. Aconsegueix robar pilota. Lucas, l'encarregat de servir aquest servei de banda. Pilota morta que recupera per l'Atlètic. Eric a la banda. Obrint una mica més. Buscant profunditat ara Lucas a aquesta pilota per Eric, que es queixa d'una empenta. I continua jugant el Palafolls. Ara trobant profunditat, ve Lucas a la defensa. Refusant aquesta pilota més enllà de la línia de banda. A córner. Primer córner del partit. Xuta el Palafolls i Lucas amb el genoll que torna a enviar a córner. Eric a la cobertura. Ben recuperada ara per l'Atlètic. Pilota que se'n va a fora de banda. Pilota per l'Atlètic una vegada més. Tancat al darrere. Bona és la pressió del Palafolls. Buscant ara la profunditat. Lucas bé l'ha trobat. Recupera el Palafolls al centre del camp. Lucas que hi va amb tot. Pilota que se'n va a les mans de Mauro. Eric amb la pilota. Obre.
L'Atlètic tancat a darrere, intentant sortir. Lucas que aguanta i aguanta, al final acaba perdent la pilota. Juga el Palafolls. Obrint d'una banda a l'altra. Tocant i tocant. L'Atlètic que defensa molt bé en zona. Pilota que se'n va més enllà de la línia de banda. Continua movent el Palafolls. Palafolls que mou, sembla que no pot trobar espai. És bona la defensa en zona. Ara sí recupera l'Atlètic, no. S'emporta el rebot del Palafolls. Pilota en profunditat a la banda. Xut que surt molt desviat, pilota pel porter Mauro. Lucas a darrere amb la pilota. Intentant sortir, Eric. Lucas una altra vegada. Buscant el centre del camp. Pilota recuperada pel Palafolls, que es precipita, xuta i se'n va a l'esquerra del pal de Mauro. Lucas amb la pilota. La mare que et va parir. Sí. Ha tingut un accident. Juga el Palafolls a dins de l'àrea. La meva passa i gol. Acaba de marcar el primer el Palafolls al partit. 0-1. Juga l'Atlètic que perd la pilota. Mou el Palafolls. Juga endarrere. L'Atlètic tancat al seu camp. Palafolls que mou de banda i banda. Bona la pressió de Lucas que recupera. Ha aguantat massa la pilota l'Atlètic. Recupera una altra vegada el Palafolls. A prop de l'àrea. Eric amb la pilota que se l'emporta. Se'n va tot sol per banda. És falta. Primera falta del partit. Eric endarrere. Torna a ser per l'Eric. Obrint. Intentant buscar profunditat. Recupera el Palafolls. Lucas que posa el peu. Bona per recuperar la pilota. Encara l'Atlètic. No se'n surt. I atenció que surt el contratoc el Palafolls. I ve Lucas que recupera la pilota. Lucas intenta posar una mica de pausa. Veient aquesta pilota al centre, no li ha sortit bé. Pilota que se'n va més enllà de la línia de fons. Pilota pel Palafolls. L'Atlètic que no pressiona. Tot i així n'ha tret un servei de banda. Pilota al centre de l'àrea. Xut. Altíssim. Desviat.
Recupera l'Atlètic en el centre del camp. Intenta la progressió. I acaba fent falta el jugador de l'Atlètic que atropella el del Palafolls. Primera falta per l'Atlètic. Ara és el Palafolls qui mou la pilota. Bona la cobertura. Aconsegueix recuperar la pilota l'Atlètic. Sacarà de banda. Pilota al centre per Marc. Marc la torna. Intenta jugar a banda. Torna a ser servei de banda per l'Atlètic. Marc amb la pilota. L'obre per Lucas. Lucas que la vol posar al centre. Recupera l'Atlètic després d'un reforç del Palafolls. Pilota posada de banda. Ara és l'Atlètic que té oportunitat de marcar el gol. I atenció, que l'àrbitre ha pitat mans a dins de l'àrea penal a favor de l'Atlètic, que pot suposar l'empat. Segona falta del partit. El Palafolls. I queda per la pilota i gol. Ara sí, marca l'Atlètic. Ha sigut bo el xut d'Eric per posar l'empat al marcador. 1-1. I mou el Palafolls des de l'inici, des del centre del camp. Pressiona Lucas. Marc la recupera, falta. La segona de l'Atlètic. Obre cap a la banda el Palafolls. Xut de lluny. Eric amb... Perdó. I que era la pilota que la refusa lluny. Al mig del camp, ara un pèl endarrere. Toca pilota fins a Marc. Marc obre cap a la banda. Una mica més endarrere per Lucas. Obrint ara la banda. Intenta canviar el sentit de la pilota. Se'n va directe al refús. Fora de banda. Pilota per l'Atlètic. Lucas que sacarà aquesta pilota. La toca un curt per Marc. Marc que xuta directe. Fora. Pilota que servirà Palafolls. Ja al centre del camp. Jugant a banda i banda. Bona la pressió ara de l'Atlètic, que se'n va tot sol. Té a l'esquerra tot sol. Lucas que toca el pal i gol. Gol de Lucas, que posa el segon al marcador. El 2-1. 2-1 a favor de l'Atlètic i Tins Mort, que demana l'entrenador del Palafolls. Sembla molt enfadat l'entrenador del Palafolls. Vale.
Bé, l'entrenador del Palafolls que intenta posar solució a les contres de l'Atlètic. Veurem si se n'en surt. Traurà des del centre del camp el Palafolls el gol marcat per Lucas. Lucas que pressiona. Força el fora de banda. Més obert sembla ara l'Atlètic. Jugant darrere Marc. Obrint a la banda. Marc una mica endarrere. Lucas una mica més, buscant el centre. Ara sí troba la banda. Busca la pilota i córner. El xut del jugador tordarenc que ha sortit del córner, que és el porter qui la toca. Sense discussió. Lucas que treu la pilota, xuta directe. L'Atlètic a porteria no se n'en surt, toca d'esperó Lucas, massa bonic. Pilota pel porter del Palafolls. Ràpidament posa la pilota en joc. Juga el Palafolls, bona la pressió de Lucas que treu aquesta pilota fora de banda. I el Palafolls que toca i toca sense aconseguir la profunditat que necessita. És bona la pressió de l'Atlètic parant el joc del Palafolls. Saca de banda, intenta posar la pilota al centre, recupera bé l'Atlètic, marca amb la pilota. Mans del Palafolls, és la tercera. Si no hem perdut el compte. Marca amb la pilota, canvia de costat. L'Atlètic que juga, toca un pèl més endarrere per Lucas. Lucas que obre cap a Marc a la banda. Busca profunditat. Lucas des del centre del camp, al límit de l'àrea. Pot xutar. Córner. Lucas que ha aconseguit un córner d'aquesta bona ocasió d'atac de l'Atlètic. Ara recupera el Palafolls. Sembla que surt el contraatac. Busca la pilota massa llarga. Pilota per l'Atlètic. Sacada de banda. L'Atlètic toca per l'Eric. L'Eric una mica més endarrere, canviant el sentit de la pilota. Ara busca el centre. Juga per Lucas. Lucas que se'n va de dos. Intenta posar aquesta pilota al centre. Pilota que refusa el Palafolls. Servirà de banda. Lucas posant la pilota al centre, no s'ha entès bé amb el seu company. Palafolls que la recupera. Obrint a la banda. Obre una mica més, ara busca la profunditat. Recupera l'Atlètic. Servei de banda. Juga l'Atlètic a través de Lucas. Lucas que busca profunditat. No li surt bé la jugada.
recupera el Palafolls. Recupera el porter. La posa més enllà de la línia de mig de camp. Perd la pilota l'Atlètic. Juga el Palafolls. Ara és l'Atlètic qui recupera la pilota, canvia de banda, massa forta. Serà el Palafolls qui posi la pilota en joc. Pilota al centre de l'àrea que no remata correctament pel refús de la defensa de l'Atlètic. Córner a favor del Palafolls. Intenta posar la pilota al centre, refusant les cames de la defensa de l'Atlètic. Torna a ser servei de banda. Pilota pel Palafolls. Juga endarrere, busca el xut directe, molt desviat per damunt de la porteria de Mauro. Temps mort que demana Marcos, l'entrenador de l'Atlètic. A veure quins canvis proposarà l'entrenador per aquest últim tram de primera part. Aquí que té de cadireta se va a de sola partida para dos. No vuelvo a L'àrbitre que crida els jugadors del terreny de joc ja. Pilota que sacarà Mauro. Porter de l'equip juvenil. Equip patrocinat per Esports Tordera. Toca amb el cap, refusa la pilota, la posa cap al centre. Se'n va tot sol. Continua i aconsegueix un córner el jugador de l'Atlètic. Marca jugada. Pilota al centre. Refusa la pilota del Palafolls, que per poc no va dintre. Ve l'actuació del porter del Palafolls ara. Obre pilota al Palafolls. Refusa la defensa de l'Atlètic, recupera. Falta, és la quarta. Si no anem equivocats, és la quarta. Aquest primer temps. Pilota massa llarga, directament a les mans del porter. Palafolls obre de la banda. Toca cap al centre. Canviant la direcció constantment al Palafolls, intentant obrir la defensa de l'Atlètic, que està molt ben posicionada damunt del camp. Busca en profunditat, refusa la defensa de l'Atlètic. Servei de banda. Mou ràpidament el Palafolls. Obrint a banda i banda. Una mica més endarrere. Canviant la direcció una altra vegada.
recupera molt bé. És falta i la 5ena. Targeta que s'ha emportat el jugador del Palafolls. Atenció. El xut, si va directe o no, obre la banda, busca la jugada, intenta intentava posar la pilota al centre, l'Atlètic no ha aconseguit, refusa bé el Palafolls aconseguint aquest servei de banda. Palafolls tocant i tocant. L'Atlètic que els espera darrere. Servei de banda, el Palafolls. Toca endarrere, busca el xut directe. S'estavella les cames de la defensa de l'Atlètic. Continua el Palafolls, falta. La tercera de l'Atlètic, si no ens equivoquem. Atenció, obre el Palafolls la pilota, busca el xut molt desviat per damunt de la porteria de Mauro. Mauro que posa la pilota en joc a la seva dreta, busca en profunditat, no hi arriba l'Atlètic. Pilota que mou ja el Palafolls, intentant aprofitar justament això, els espais que deixen en la pujada l'Atlètic. Pilota que ha refusat moure, se'n va directament fora de banda i pilota pel Palafolls que ja està movent la pilota buscant el centre, no li surt bé. Recupera el Palafolls. Pilota més endarrere, ara de centre buscant amb el cap, bona la intervenció de Mauro. Pilota refusada. Directe fora de banda. Juga el Palafolls. Toca i toca. Sembla que troba la profunditat que no havia trobat fins ara. El xut que se'n va fregant el pal esquerre de la porteria de Mauro. Pilota llarga cap al centre buscava la falta el jugador de l'Atlètic, l'àrbitre que no l'assenyala. Bona la pressió ara de l'Atlètic. I amb aquest últim xut arribem a la mitja part amb el resultat de 2-1. Nosaltres tornem de seguida. Pues imagínate.
Bé, ara sí, a punt de començar aquesta segona part. Tenim l'alineació de l'Atlètic Tordera amb l'1 Mauro, amb el 4 Arnau, amb el 6 Eric, amb el 7 Marc Manrubio, amb el 8 Mario, amb el 9 Lucas, amb l'11 Marc González i amb el 12 Roger. Aquests són els components de l'Atlètic que avui ens estan fent disfrutar d'aquest partit de futbol sala. I a punt per començar aquesta segona part. Pilota que mourà l'Atlètic. Amb el 4 Roger, que sacarà pilota. Buen. Pilota al centre. Això és agafada. L'àrbitre que no assenyala. Bé, podria haver pitat falta la primera d'aquesta primera part. Lucas amb la pilota dona la mitja volta. No se li surt bé, se li escapa. Recupera pilota al Palafolls. Palafolls ara sembla que amb un punt més de velocitat en el toc de pilota. Bona la pressió de Lucas, endarrerint aquesta possessió del Palafolls. Juga el Palafolls banda i banda. Pilota que se'n va lluny de l'àrea del Palafolls. Mario que la posa al centre. Arnau que la para amb el pit. No la controla bé. El Palafolls intenta el xut. Refusa a les cames de la defensa. I Mauro que servirà aquest servei de porteria amb tota la tranquil·litat del món, fent valer el 2-1 al marcador. Pilota que se'n va al centre. Arnau, bé, vinga, més fort, va bé. Ai, hola. Lucas amb la pilota per centrar. Perdó, pilota pel Palafolls. Lucas que toca la pilota. Servei de banda una altra vegada. Toca endarrere el Palafolls. Pilota que se'n va fora de banda. Toca l'Atlètic buscant profunditat. Pilota que no arriba, recupera el Palafolls, s'agafa la contra. Pilota al centre de l'àrea. Lucas que la refusa, obre cap a la banda. Busca el centre. Arnau amb la pilota. La mou per Mario. Arnau una altra vegada al centre. Toca cap endarrere. Juga el Palafolls que recupera la pilota. Falta de Lucas. Primera d'aquesta segona part. Sembla que el Palafolls busca una jugada d'estratègia. Canvia de costat, just passa per sobre el travesser a la porteria de Mauro. Lucas amb la pilota, endarrere per Mario. Mario intenta buscar profunditat. No la troba, recupera bé el Palafolls. Juga el Palafolls al seu camp. Sembla que la pressió de l'Atlètic és una mica més alta.
Pilota massa llarga del Palafolls que sortirà de banda. Sacarà Lucas buscant profunditat. Pilota al centre de l'atac del Palafolls que pot sortir-se'n. Lucas que envia la pilota fora de banda, pilota que hauria hagut de ser per Mauro. Ara el Palafolls que ho torna a intentar, canvia de banda, busca el centre, ben agafada, bona intervenció de Mauro, molt atent. Mario que canvia de banda, busca la profunditat. L'Atlètic no se n'en surt. Juga el Palafolls al centre del camp. Arnau que pressiona. Lucas que recupera la pilota. La perd davant del defensa del Palafolls. Xuta i boníssima la intervenció de Mauro. Canvia la pilota a córner. Perdó, fora de banda. Pel Palafolls. Ah, no, sí, córner. No ho deien bé. Pilota endarrere. Refusa les cames d'Arnau. Pilota una altra vegada. Servei de banda pel Palafolls, que xuta a porteria. Refusa la defensa del Tordera. I pilota que toca l'esquena de Mario pel que ens ha semblat. I se'n va a córner. Venga, sobra, ya vamos. Ahí está. Ara recupera Lucas la pilota que frena en sec. Se'n va d'un, posa la pilota al centre, no arriba la pilota Arnau. Bona la tallada ara. Posa el peu el jugador del Palafolls. Vale, venga. I aconsegueix recuperar aquesta pilota. Més intens el joc ara que la primera part. Recupera la pilota l'Atlètic Tordera amb aquest servei de banda. Surt Arnau i entra Marc González. Lucas que no en pot emportar aquesta pilota, recupera el Palafolls, atacant ja. Bona la recuperació en defensa, bona actuació en defensa, tot i que recupera el Palafolls. Marc que pressiona. Falta de Marc per empenta. Si no ens equivoquem és la segona. Eric i marca la barrera. Efectiu el servei d'aquesta falta. Xut a la barrera contra les cames de Marc. Fora de banda, pilota altíssima. Juga l'Atlètic. Busca la profunditat, és Marc i té l'oportunitat de fer el gol. Toca la pilota i bona la intervenció del porter del Palafolls. Juga el Palafolls, se li en va la pilota, servei de banda, pilota que recupera el Tordera. Mario que juga per Eric, canviant el joc. Eric buscant l'interior, no el troba. Bona la recuperació ara d'Eric. Pilota que refusa en les cames de no sé quants jugadors. Total, que la pilota acaba en un xut a porteria que molt bé ha solucionat Mauro. Boníssima, boníssima l'actuació ara del jugador del Tordera, que obre cap a la banda, toca per Marc González, busca la pilota.
al centre, no se n'en surt, servei de banda favorable a l'Atlètic. Gran actuació individual. Juga al centre per Marc. Marc que no aconsegueix mantenir la pilota. El contracop del Palafolls que acaba en res. Mario, molt malament la passada. Se'n va directament a fora de banda. Palafolls que posa la pilota en joc. Xut directe a les refusa Mauro. Pilota refusada per la defensa de l'Atlètic, que se'n va directament a les mans del porter del Palafolls. Obre la banda. Canvia de costat. Pilota buscant profunditat. Sentim el crit de Mauro. La pilota és seva i de ningú més. Pilota cap a l'altra porteria una altra vegada. Partit de tenis entre porters. Atenció a la pilota en profunditat perillosa del Palafolls que recupera bé l'Atlètic. Marca amb la pilota, busca la profunditat per Mario. Mario que no arriba, se'n va la pilota refusada pel porter a les mans de Mauro. Juga l'Atlètic una altra vegada, canvia de banda. Busca el centre, no li ha sortit bé ara. Eric, la jugada, perd la pilota davant del Palafolls, obrint en banda, buscant el centre, i a Mauro per recuperar-la. Mauro que juga per Marc, Marc que busca la profunditat on no hi ha ningú. Pilota pel porter del Palafolls, que obre. Pilota que surt refusada, recupera el porter del Palafolls. Pilota que serà del Tordera. Teva meva. De l'Atlètic. Pilota que està al centre del camp que no pot conservar l'Atlètic. Recupera Mario. Marc que va tot sol al seu costat. Se li queda darrere la pilota. Serà pilota pel Palafolls, servei de banda. Ara el Palafolls que està jugant amb 5 jugadors de camp. Marc amb la pilota. Controla l'Atlètic al centre del camp. Marc González amb la pilota. Xuta, se'n va desviat a l'esquerra del porter del Palafolls. El Palafolls que està jugant amb un porter jugador, intentant de retallar aquesta distància d'un sol gol. Pilota que ha sortit fora de banda, serà pilota pel Palafolls. Continuen amb el porter jugador. Canviant de banda. Continua seguint bona la defensa en zona de l'Atlètic. Palafolls que mou i mou, intentant aconseguir aquesta superioritat que li ha de donar aquest jugador de més a pista. Palafolls que busca profunditat, ben tallada ara per Mario. Palafolls que juga, toca i toca. L'Atlètic tancat a darrere, buscant l'oportunitat.
Pilota refusa a l'esquena a un jugador de l'Atlètic i se'n va directament a córner. Saca el Palafolls. Veiem aquí el jugador-porter. Buscant aquesta superioritat del Palafolls que no troba. És bona la defensa de l'Atlètic. Tocant i tocant, pilota que va al centre, pot ser perillós, atenció, el xut. Eric en el refús. Cedeix un servei de córner. Pilota al centre i Mauro que refusa amb el peu. Directe al servei de banda. El Palafolls que juga al centre del camp. Oca endarrere. Obre cap a un costat. Busca, ara sí. La pilota que era a punt de tenir-la. L'Atlètic recupera, sembla que no. Recupera l'Atlètic aquest servei de banda. Eric amb la pilota. Buscava la profunditat de l'Atlètic, no se n'ha sortit. Servei de banda per l'equip local. I Eric encarregat de servir aquesta pilota. Buscant profunditat per Lucas al centre del camp, la baixa amb el pit, perd la pilota davant de la pressió de la defensa del Palafolls. Continua pressionant l'Atlètic. Toca Eric, recupera la pilota l'Atlètic. Just posa la punta de la bota el jugador del Palafolls per enviar-la fora de banda. La pilota continua siguent dels locals. Pel centre, Eric busca profunditat per Lucas, no s'entenen. Pilota que acaba més enllà de la línia de fons pel porter del Palafolls. Juga el Palafolls, banda i banda, recupera l'Atlètic. Pilota per Mario al centre i a punt ha estat Mario de fer el tercer. Boníssima la intervenció del porter del Palafolls, que amb la punta del peu ha enviat aquesta pilota fora de banda. A córner, doncs, Mario per Marc que xuta allà al pal. El travesser. Boníssima l'ocasió de l'Atlètic. Lucas que envia la pilota fora de banda. Serveix el Palafolls. Toca endarrere. El Palafolls continua amb l'estratègia d'un jugador més a pista. Aguanta bé la defensa en zona. L'Atlètic, Marc que recupera. És falta. Bona la recuperació de Marc. La tercera del Palafolls, si no n'hem descomptats. Mario amb la pilota, busca el Lucas, no el troba. Mario que recupera. Mario se'n va a una banda. Canvia de sentit per Eric que busca Marc que no s'entenen, no hi arribarà. Palafolls que ho intenta una vegada i una altra. Movent pilota, canviant de sentit. Amb un jugador de més a pista. Lucas toca la pilota, se'n va fora de banda. Pilota per Palafolls que serveix ràpid al centre, canvia l'orientació del joc. Buscant profunditat. Continua sent bona i pilota que passa entre les cames de Mauro. Gol del Palafolls que aconsegueix l'empat. 2-2. 2-2.
en el marcador. Lucas que posa la pilota en joc, Mauro, Eric. Lucas que es busca, se'n va en profunditat, era bona la passada d'Eric. Servei de banda favorable a l'Atlètic. Serà Lucas qui serveixi. Marques perfil a la banda. Lucas que el busca. Fora de banda. Juga el Palafolls. Pilota refusada per Lucas. El Palafolls que continua amb l'estratègia d'un jugador més a pista, tot i l'empat. Vol emportar-se la victòria. L'àrbitre que para. El joc, ara sí. Juga el Palafolls. Pel centre, obrint a la banda. Continua l'Atlètic pressionant i jugant aquesta defensa en zona. És el Palafolls ara qui juga. Després del refús de la defensa de l'Atlètic. Pilota córner, refusada per Mauro. Ens tocarà patir. Juga el Palafolls. Li ha sortit misto. Pilota que s'ha anat més enllà de la línia de fons. Juga l'Atlètic. Lucas que deixa passar la pilota, buscava la profunditat, no li ha sortit bé. Pilota pel Palafolls. Canvi de banda. El Palafolls que no li surt bé el jugador. Pilota per l'Atlètic, servei de banda. Juga Lucas. Lucas que l'amaga. Lucas que busca la profunditat de Marc. Refusa el Palafolls amb el cap. Marc amb la pilota. Farà efectiu el servei de banda? No, serà Lucas qui la posi. La canvi per Mauro. Mauro, la pilota la perd. Continua atacant. Eric que hi posa tot. Atenció, el contracop i el gol del Palafolls que posa el 2-3 al marcador. En el contracop. Venga, venga, va, va. Venga, vamos. Saca Marc la pilota. Pilota per Lucas. Venga, Arnau, ficando el brazo, ve. Juga l'Atlètic. Ara amb desavantatge al marcador. Eric, Lucas. Lucas que busca Arnau. En el pivot, toca d'Esperó, no el deixen passar. Pilota que refusa directament fora de banda. El Palafolls, Lucas amb la pilota, busca el centre per Arnau, Arnau que no hi arriba. I un altre servei de banda pel Tordera. Arnau amb la pilota. Serveix per Eric, Eric que xuta, refusa la defensa del Palafolls, servei de cantonada. I juguem, posen un jugador més ara l'Atlètic al camp. L'àrbitre que assenyala temps mort.
¿Cuánto queda? Levántalo. Araña. Yo no sé cómo se llama. ¿Y qué? Juga el Palafolls. Aquest servei de porteria. Directe amunt. Pentina amb el cap. Iker, falta. És la quarta del Palafolls, si no ens equivoquem. Juga l'Atlètic amb porter jugador. Un més de pista. Buscant retallar. Buscant empatar, en definitiva, el partit. Pilota que toca Arnau, refusa la defensa. Saca Lucas Arnau amb la pilota. La posa al centre. Atenció a Lucas que posa la pilota picada al centre de l'àrea. Servei de cantonada per l'Atlètic. Minuts finals d'infart. 2-3 guanya el Palafolls. Juga Lucas per Arnau. Arnau que posa la pilota al centre, no arriba ningú. I s'acaba el partit. Amb el resultat de 2-3 pel Palafolls. I nosaltres ens acomiadem aquí. Amb aquest resultat i aquest partit vibrant. Aquest derbi del Maresme entre l'Atlètic Tordera i el Palafolls, que al final ha sigut per victòria visitant. Una llàstima, no ha sigut perquè l'Atlètic no hagi tingut ocasions de gol. I amb així, doncs, els diem adeu i fins la pròxima. Claro, por eso tenemos que